perquè los eres no són una maledicció divina enviada com les plagues d'Egipto. No són una maledicció divina. Els eros, la ruïna de la televisió valenciana està provocada per els saqueig de més de 1.200 milions d'euros, per les trames de corrupció, amigues, associades o relacionades en el govern valencià i en el Partit Popular. L'ero està passant per això, no està passant per res, no està passant perquè és que ha caigut un raig damunt de la televisió valenciana. Aquí volen enganyar, aquí volen enganyar. Eixes són les raons. Els dol l'ero, damunt els dol l'ero. Necessitem respostes i necessitem responsabilitats i necessitem que comparega algú així capaç de donar-les i donar aquestes explicacions polítiques, perquè el que estem patint així a la Comunitat Valenciana, a la radiotelevisió valenciana, és un escàndol polític de primera magnitud.